Hola, perdó. Bona tarda. Volia saber la seva posició en el cas que es pogués millorar el que heu adelantat fa un rato, o sigui que els advocats volguessin col·laborar més per fer les mediacions. Clar, el tema que heu plantejat de donar un plus o de donar com una espècie d'aportació individual crec que és positiu, però jo, per exemple, vaig tenir un cas de que un dels advocats era d'ofici i l'altre era privat. Al final no van venir a la mediació perquè la situació era de desequilibri i no vaig aconseguir, vull dir, equilibrar en cap moment. La mediació va anar malament perquè una sentia completament empobrit, o sigui, el que no tenia res i que a mi no defensa ningú i que jo sóc un... I això, dintre, encara que jo feia la mediació, intentava calmar els ànims, inclús amb els advocats que s'havien designat, era més significatiu que hi havia diferències. Volia saber la vostra opinió, que què es podria fer, a part de la proposta que heu dit de posar un plus perquè els advocats col·laboressin més i se'ls ocupa alguna cosa. Una pregunta. Van venir els advocats a la sessió de mediació? No, perquè era molt negatiu. Vull dir, era el problema de la vivenda i tenien una filla petita i, clar, el problema és que una em deia la responsabilitat de que jo signi un paper i deixi la vivenda, estic desemparada. I l'altre em deia, escolti, està abusant perquè la vivenda és meva i està a dintre i no me la vol deixar. I això és un tema molt difícil de mediar perquè hi ha uns impulsos personals i implicacions doncs, amb la nena, etc etc. I a més econòmics, esclar. Et preguntava si havien vingut els advocats perquè de vegades la gent que demana advocat d'ofici per principi diu el millor es troba desemparada o tal i qual, que no és així, perquè hi ha advocats d'ofici boníssims. Sí, sí, no, el cas era que era víctima, no? Era la postura victimista. Ah, exacte, però clar, era, això ja, no, clar, era la seva postura. Potser no correspon a la realitat. Sí, sí, la sí, seva, per suposat. Sí, tal sí. Com s'ho veia ella mateixa, no? Exacte, això, sí, sí, sí. Vaja. Això del plus és una idea que no sé si es aconseguirà, però bueno, jo penso que és una manera de compensar una mica doncs, l'esforç que hem de fer per doncs, començar a conèixer algú nou. I això, no sé, I es podria fer alguna altra, no sé, alguna altra idea perquè els advocats siguin més col·laboradors, de fer alguns, no sé, inclús des del col·legi fer una informació... Jo l'únic que veig que els advocats col·laboraran perquè és que jo sóc l'exemple, o sigui, jo mediació m'importava ben poc i parlo de fa molts anys i pensava que ja amb el que jo feia n'hi havia prou. És que sóc el típic exemple, és més clar que l'aigua i només he canviat quan he vist que funciona. Resultats, sí, suposo que era això, posar en coneixement, potser algú dels mitjans de comunicació, potser algú, no? Sí, sí, publicitar-ho, donar-ho a conèixer, és això. Gràcies. Hola, bona tarda. Jo us volia preguntar, la Lídia ja més o menys ha contestat abans, sobre la importància de la sessió informativa, si creieu que té que ser obligatòria o no té que ser obligatòria, i també quines atribucions, quines facultats té que tindre la persona que faci aquesta sessió informativa. Hombre, jo evidentment sí que recomendaria aquesta sessió informativa. Sí. ¿Y qué condiciones tendría que tener la persona que hiciera esta sesión informativa? ¿Tendría que ser, tiene que tener unas cualificaciones, tiene que estar unas cualificaciones especiales? No, para mí tiene que ser un mediador que les tiene que explicar lo que es la mediación y en qué consiste. Totalment d'acord, però jo crec que a més aquesta persona té que tenir un do de gens, un àngel, una empatia especial, perquè com està tot tan en contra, penso que és importantíssim, importantíssim, i jo ho he notat amb els soms. Quan tinc una persona amb un som que té aquesta empatia, aquesta... don de fer, no ho sé, alguna cosa especial, hi ha més mediacions. I quan me poso una altra, no n'hi ha tantes. Llavors, clar, jo tinc un problema. A veure, jo el que vull és que hi hagi mediacions, i a més la subvenció que ens donen depèn de les mediacions que fem. Clar, amb la qual cosa ho tinc que tenir molt controlat, això. I es nota, el millor és casualitat, no? Però es nota molt. Qui fa els soms amb el número de mediacions, amb el qual cosa, algo especial
té que tenir la persona, a part de que, evidentment, o sigui, tot el que tu has dit, no? Però a part d'aquest algú especial, que enganxi a la gent i que els faci veure amb empatia que això ho solucionarà d'aquesta manera, no d'una altra. Gràcies. Per tornar una altra vegada al que seria el procés de mediació dintre del procés judicial, hi ha un altre tema que a mi m'ha amoïnat una mica. Quina és que un cop que la parella ha arribat a certs acords, a l'hora de fixar-los per escrit, ens hem adonat de que els advocats no han deixat firmar els acords. Us heu trobat dintre de la pràctica que això hagi estat així? Sí. A veure, te cuento. La mediación, en mi opinión, tiene dos problemas. La falta de información, sobre todo por parte del letrado, y la falta de formación que ha habido en algún mediador. Pienso que el mediador tiene que tener una formación jurídica sólida. Porque, claro, si no la tiene, a lo mejor los pactos a los que se han llegado puede ignorar la relevancia jurídica o incluso la renuncia tácita a derechos que está haciendo esa persona con esos pactos, ¿eh? Por ejemplo, oye, pues mira, para no discutir ponemos el piso a nombre del niño. Ah, pues me parece una idea fenomenal. Claro, eso mira a mí y digo, ojo, no. No, porque esto va a ser una donación. Punto número uno. Punto número dos. Hacienda nos va a crujir de impuestos. Punto número tres. Voy a tener que pedir autorización judicial porque se trata de un menor. Hay una hipoteca, voy a pedir que tenga autorización judicial. Miren ustedes que todo esto le va a salir carísimo y nos va a llevar mucho tiempo y es un problema tremendo. Hagámoslo de otra manera. Es decir, esos conocimientos, o por ejemplo, bueno, pues como es guardia y custodia compartida, los gastos del niño a medias. Ah, pues parece lógico. A ver, parece lógico. Pero no es lo procedente. Por los alimentos, el mediador tiene que saber que se rigen por la regla de la proporcionalidad. Y aun existiendo una guardia y custodia compartida, esta regla se tiene que aplicar. Es decir, si él gana 6.000 y yo gano 1.000 y el colegio del niño vale 600, pues a lo mejor hay una guardia y custodia compartida, pero el padre tendrá que pagar 2.500 euros al mes de pensión de alimentos a la madre, por ejemplo. Entonces, claro, estos pactos, con toda la buena fe del mediador, pueden llegar. Entonces, claro, el abogado, dentro de su ética como jurista, al cliente tiene que decir que esos pactos no se pueden asumir porque son totalmente perjudiciales. No es que estén hechos con mala fe o para fastidiar al otro. No. Es decir, son lesivos a los intereses de ambos. Y, por tanto, por eso te decía que, a ver, el abogado en el proceso de mediación es fundamental porque es el que dará al final la forma jurídica de esos acuerdos. Pues mire usted, vamos a hacerlo de esta otra manera, que se puede hacer así, asá. Hay que buscar la encontrada esa solución, ya sea por medio del abogado. Perdón, con los ejemplos que estás dando, se produciría algo así como que la mediación queda supeditada al letrado. No, perdona, pero no serían tan libres las partes de decir. ¿El cliente puede estar en contacto con el abogado durante todo el proceso de mediación? ¿Para qué está el abogado? ¿Claro? Pero no hasta el momento que se firma. Es decir, puede estar previamente a decir si está de acuerdo o no. Pero no una vez redactados ya los acuerdos. Bueno, pero antes de redactar el acuerdo, el cliente puede hablar perfectamente con el abogado. Claro, es decir, oye, ¿esto qué te parece? Ojo con esto porque, a ver, tenemos el problema de la donación. I al final de tot, o sigui, l'advocat, evidentment, té que explicar al client tot això, però al final de tot es farà el que digui el client. Vull dir, per exemple, si en el document volen posar que donaran el pis al menor, però l'advocat li ha de dir, això ho poseu aquí però no es formalitza, i com no es formalitza amb escritura, això pot ser que tinguis problemes el dia de demà. Jo ja t'ho he dit, no és una cosa ben feta, és l'acord al que heu arribat,
però no s'ha formalitzat legalment, no està ben fet i pot ser que hi hagi problemes al dia, home. Un altre tema, de la pensió. Guarda que està bé compartida, és el que diu ell, si tu guanyes molt més has de pagar més. Que dieu que no i que no i que no? Val, no, però sàpigues que estàs renunciant a un dret del menor. I pot ser que el fiscal hi posi pegues. L'advocat ho fa, però tot això s'ha d'informar. Es pot fer, però s'ha d'informar. Per exemple, fa temps, bastant de temps, quan a mi em venien a veure parelles, i a Titi va passar un munt de vegades també, quan em venien a veure parelles em deien custòdia compartida. I jo posava en el conveni custòdia compartida. I el fiscal em deia que no, que no, que no. I clar, llavors, si el fiscal em deia que no, segons quins jutges, també em deien que no. Llavors tenia que recórrer l'estança al CES, no, llavors el que feia era, vale, modifico el conveni, per imperativo legal la custòdia diem que és de tal, però la voluntat dels pares és que sigui compartida, puta, ja està, i així quedava. I dic, clar, és que ja clar, és que arriba un punt, i dic, no, si haig de pelar, irme dos anys ja a l'audiència i gastar-me no sé quant, no, doncs mira, fèiem això. I poc a poc els fiscals van anar cedint i al final van poder pactar el que els pares volien. Però bueno, és això, una mica, sempre és doncs, de trobar el camí. No? Una última pregunta. És fàcil entendre que una vegada s'arriba a l'acord, aquest acord s'executarà en la pròpia disposició de sentència, que és la que donarà, vestirà d'alguna manera aquest acord de mediació que prèviament les parts hauran fet mitjançant el conveni regulador corresponent. Ara bé, us heu trobat en mediacions que no hagin estat judicials o no passin per sentència i que després s'hagin d'executar? Com s'ha executat, si és que n'heu tingut alguna? Gràcies. Pues mira, te voy a comentar un caso que entró en el despacho hace poco. Una disolución de unos gananciales, que es de los pleitos que la abogada de familia más odiamos, que son un coñazo, y además una disolución bastante fastidiosa. El típico matrimonio inmigrante-trabajador, ya jubilados, ahorrativos de toda la vida, que compraba un piso, después otro, ahora un parking aquí, ahora vamos a comprar el otro piso de allí, ahora pues no son de vacaciones pero tenían los ahorrillos, ahora esta cuenta allá, en el pueblo nos hemos hecho una casa. Bueno, pues ahí me ha llegado con la sentencia de la audiencia, que hay que ejecutar los gananciales, o sea, la disolución, un follón, una sentencia de la audiencia de 40 y pico folios. O sea, la ley había una borrachera de números y de letras, y bueno, si el saldo, una cuenta en Francia, el saldo con francos, no sé qué, cuando habían francos, esto, tal, o sea, horroroso. Y claro, ¿cuál es mi sorpresa? Que me encuentro un acta de mediación de hace unos 3 años, que dice, acuerdan, el piso de la calle tal y el parking de la calle tal para él, y el piso de la calle tal, el parking de él, y esto para ella. Claro, ¿ahora qué hago? Porque ese acuerdo no está recogido en el proceso judicial. Y después de eso, yo no sé si se lo dijeron a los abogados, si no se lo dijeron, si lo ocultaron los abogados por cuestiones económicas o qué, pero claro. Judicialmente dentro de los gananciales han estado esos inmuebles y ya tengo la sentencia de la audiencia y el problema es ¿qué hago con esto? Pero claro, es un acta de mediación que para que el acta de mediación tenga fuerza ejecutiva tiene que estar incorporado a un convenio, tiene que reunir los requisitos del convenio y requiere sanción judicial. O sea que me encuentro con un buen problema. ¿A quién pido responsabilidades? Si me permites, Antonio, yo creo que fui la mediadora de este caso. Va a ser un debate interesante. Estaba la audiencia, que encima había un problema. Sí, sí. Es que a medida que ibas explicando. Es una mediación a instancia de la secretaria del juzgado, porque... Sí. Entonces, ese acuerdo de mediación
Estoy totalmente segura, porque además las puedo ver a las partes. fue leído por teléfono a ambos letrados antes de ser firmado. La clienta más segura que su letrado lo sabía. Sí, sí. Se firmó y entonces envió una carta al juzgado, a la mediadora, diciendo tal día se genera la mediación, con acuerdos, los acuerdos están en poder de las partes, como siempre, y ya está. Después no sabemos si quedó el tema en los abogados. Digo, esto tienen que llevar los abogados y, como norma, siempre, siempre se llama a ambos abogados para que lo lean y que el abogado le diga, sí, firma. Y firmaron. Firmaron los dos con el consentimiento de sus abogados. Pues, ¿ha aparecido por ahí? ¿Y por ahí está? ¿Y qué hacer ahora? No sé, claro. Es un acuerdo, pues que... ¿no? Está ahí, pero no... ¿Podría ser de que los abogados después valoraran? Yo no sé, pero una sugerencia podría ser que los abogados, a pesar de que hayan informado que firme, intenten redactar el convenio, que esto ha ocurrido, no lo encuentren ajustado a derecho, como que sea, y digan, ahora no lo vamos a redactar, aunque hayan suscrito un acta de mediación. Esto yo creo que puede ocurrir, ¿no? ¿Me permites, con todo respeto, os queda una cosa? Lo que pienso yo que era una liquidación de gananciales de muchísimos bienes en ese caso. Bueno, esto aparte, pero quiero decir que este caso puede suceder. Sinceramente, o sea, igual soy un poco bruto hablando como mayor que soy, pero... De impuestos, quiero decir que tenían... No, no, de minutas. De minutas. A ver, en la mediación se trabajaron muchas cosas y se llegó a ese acuerdo parcial porque a los dos les beneficiaba porque había una parte que quería... lo que quería y la otra parte que quería lo que quería. Entonces, en el resto no estaban de acuerdo, especialmente en el tema de los francos, los euros. Por eso cuando has hablado de Francia y de lo que significaba allí, digo, tate. Cuentas por ahí. Muchísimas cuentas, fue una mediación larga, pero al final dijeron, no, lo que no podemos hacer es encima que nos toque algo que no queremos. Y por tanto, el acuerdo parcial fue, yo quiero esto y el parking y tú, yo quiero lo otro. Y el resto... Hasta las, ¿no había unas sábanas también? A ver, entonces, las partes, por norma, siempre llaman al abogado y se lo leen. Y fue leído, seguro. Y más en un tema así, de tema patrimonial. Porque si hubiera sido un acuerdo relacional, moral, de comunicación o de cualitativo, de eso... si la parte dice no quiero llamar al abogado, pero en un tema como este, y recuerdo una de las llamadas concretas que me quedé sorprendida de que el letrado dijera sí, firma, solamente una, la otra creo que se produjo fuera del despacho, lo que sea, porque normalmente pues salen a llamar a otro sitio, y ellos al final decían, no nos vamos a poner de acuerdo, tema del dinero, tema de todo, pero no vaya a ser que a ti te den la casa que yo no quiero y que a mí me den la casa que yo quiero. Por lo cual, como mínimo, si más no, asegurémonos... Una clave muy sencilla, decía. Es sencillísima. Y todo se queda esta casa, este parking, y quizás se queda... Porque el acuerdo llegaba solamente hasta ahí. Y por tanto, había que tener un acuerdo súper conciso para no liar la troca en otros temas. Es decir, ambas partes iban a asegurarse el trocito en el que estaban de acuerdo. Sin entrar en valoraciones, que si esto vale más, que si vale menos. No. Después, los tomas y dacas que podía haber en relación a que si lo que yo quiero vale más que lo que tú quieres, y entonces tal, ahí ya nos entró. Y eso que se hicieron muchísimos números en la mediación. ¿Vale? Pero no se tocó. Entonces, claro, también tenemos la obligación de reflejar en el acuerdo exactamente el acuerdo justo de las partes y nada más. Por pequeñito que sea, porque es ahí llegado el acuerdo. Entonces, la pregunta está ahí un poco, ¿no? Quizás Albert, que has pedido la palabra con el tema del acuerdo. No tengo micro. Sí. A veure, sense conèixer els antecedents processals, més que això que heu dit, jo penso que aquí es discutirien diversos principis processals, no? Un seria res judicata, sentència que dedueixo que és ferma i definitiva,
i l'altre seria el contracte entre les parts, que no seria com a conveni regulador, sinó que el que podríem dir que és lex inter partes. Llavors, si una de les parts intenta executar la sentència amb allò que li favoreix, l'altra podria oposar probablement, o sigui, en contra de la cosa jutjada, podria oposar la llei entre les partes, esclar. L'executant alhora podria interposar la teoria dels actors propios. Depèn de quina hagi estat l'activitat processal de la part executada. Vale? Contra això, el meu parer és que també podria oposar-se el que és, com ho dir-ho, la clàusula rebus sic stantibus contra la clàusula que fora de... espera, perdona. Rebus sic stantibus versus la clàusula que seria, doncs, com dir-ho? Bueno, és igual. El que podríem dir és que, al final, sempre, com que la llei processal civil regula una excepció que és el pacte al que hagin pogut arribar les parts, es podria concretar el desacord o la controvèrsia en l'efecte de cosa juzgada versus el pacte que han pogut arribar. Però contra això seria oposable. La teoria dels actes propis contra el pacte sunt servanda, no? És a dir, la part demandada o executada podria dir tenim aquest pacte, que és lex inter partes, i la part executant o part actora executant, en aquest cas, el que podria invocar és la clàusula rebus sic stantibus. És a dir, contra el contracte de les parts, és que no sé processalment en quin moment hauria estat, contra el contracte entre les parts sempre es podria dir oposar dues coses. Una és la teoria dels actors propios. Si usted processalment no ha recogido aquel convenio, no lo puso en el momento procesal oportuno, podríem considerar que no és viable, que ja no té valor, menys el valor que el vulguin fer com a pacte. ¿Vale? Contra això es podria posar l'excepció, contra el pacte sunt servanda es podria excepcionar sempre la clàusula rebus sic stantibus. Potser és molt processal. A mi, si permeteu, voldria fer una petita intervenció. Veig lo complexa i la feina que us queda als abogats després que teniu els acords. Però recordem, jo torno a resituar, jo m'agradaria que tot aquest subveig, que és el complicat per aquest cas que l'Antonio proposava, el que suposa el treball conjunt amb les mediacions judicials, tot el que ha sortit, la relació del mediador i de l'abogat, però jo amb aquesta situació tan interessant que ha sortit, jo penso que la clau, que ja que estem tots aquí mediadors i abogats pro mediació, que intentéssim buscar les solucions, diguéssim, processals i judicials, respectant la voluntat de les parts. Si les parts han fet un treball de mediació i ha estat, diguéssim, el seu desig, perquè potser és igual, una propietat val 500.000 euros i l'altra val 300.000, però el sentiment que una li porta equival, qui som ningú, no? Diguéssim, això sí, a l'abogat que l'acompanyi li tindrà que dir durant el procés de mira, vostè està fent un canje, que això sí, però si al final de tot decideixis igual, a mi m'és igual que valgui 500.000 i aquest 300.000, jo vull de 300.000 perquè té un valor simbòlic, que entre tots ajudem que finalment això es pugui resoldre d'aquesta manera. Llavors, no sé, aquest cas, no? Com podríem, no? Diguéssim, el mediador doncs ja va finalitzar el seu treball, diguéssim, a l'abogat, no? I també treballar amb el jutge i l'oficina judicial i amb el fiscal, com fer per respectar això? Si poguéssim una mica buscar aquesta clau. Això és el que es demanaria. Gràcies. Puc fer una pregunta? No? Gràcies. Només vull preguntar, no sé, un tema que em va entrar ahir al despatx i no sé si es pot mediar. No ho sé. Però jo intentaria, jo la proposaré, la mediació, perquè és una cosa... En principi sembla que no, però és un tema de paternitat, no? Però resulta, una noia em ve a veure amb una demanda que li han interposat un senyor reclamant la paternitat d'un fill que va tenir ella. Ella m'explica que va tenir aquest fill i no el va ni veure el primer dia, el va donar en adopció. I va firmar com a mare soltera perquè no hi havia pare. Aquest nano està donat en adopció fa quasi un any
amb una família feliç, no estan la mare de feliços, és clar, no, no sé, però hi ha el pare, que és un senyor ara que està a la presó amb ordre d'expulsió, reclama una paternitat d'una nena que no és nena, que és un nen, que no ni ho sap, no sé per què, o per el sentiment de paternitat que li ha sorgit ara, o per l'ordre d'expulsió, no ho sé, no? Però clar, clar, vull dir, jo tinc l'opció de contestar senzillament, perquè ella ja el va donar l'opció i es desvincula totalment, però clar, també penses en la família que té aquest nen, que ara serà un trauma tremendo. Tinc que parlar amb Generalitat i Adopcions, què? Sí, bueno, però el pare no ha renunciat. I ara presenta la paternitat. Si tan sols l'ha reconegut. No, i què? Bueno, sí, no, és molt interessant aquest cas. Tot mediano, no sé. Voleu, si, ja diguéssim que la Lídia ens ha portat aquest cas, agafem el micro, sisplau, si vol fer intervencions, el micro el podeu passar aquí a la companya de davant. No sé si es pot mediar, és, no sé. No sé, jo ho demanaré, perquè si més no, però no sé si es pot mediar això. A veure, no sé, tampoc sé ni com és el cas ni res, però jo he treballat en el tema de adopcions una miqueta i quan un nen està donant una adopció i està ja assignada l'adopció, els pares biològics perden absolutament totes les funcions parentals. Per tant, la llei ampara el nen, és més, per protegir el nen, perquè això seria una distorsió afectiva, emocional i de tots els nivells increïble. Per tant, jo crec que si volem protegir els nens, que per això estem aquí, bueno, almenys jo crec que pues, això haurien, si més no, si mediar, si es plantea una mediació seria per ajudar a renunciar a aquest senyor de la persecució que està fent primer a la senyora i després al seu fill, perquè ni la senyora ni el seu fill com si diguéssim, han de suportar cap tipus de persecució d'aquesta, m'entens? Vull dir, és una qüestió inclús legal. I entens que es podria mediar, doncs? Jo no sé si és una mediació. Jo el que crec és una bona informació a aquest senyor o a aquesta senyora. No sé si és una mediació, perquè una mediació seria quan hi ha un conflicte. Aquí no hi ha conflicte, les parts estan absolutament desequilibrades. És un senyor que demana una cosa que l'altre li crea conflicte a l'altre, i l'altre ja no el té, perquè si ja no és ni mare ni res, m'entens? Si l'ha donat en adopció, ha perdut les... Ja està, ja no és mare, per tant no li reclamo una cosa que ni tan sol ho és. M'entens que ve... És la diferència, però això no és una mediació. Jo crec que aquí no hi ha mediació, hi ha una bona informació a les parts, ajudar-la a entendre la tal, ajudar-la a que protegeixin aquest nen que no és el seu fill. Ja no és el seu fill. D'ella no, no ho dubto. Ni d'ella, ni d'ell. Que ell no renuncia. Ni d'ella, ni d'ell. És que si l'Onda no ha de no adopció, ni d'ella, hi ha acta, clar, hi ha acta assignada de l'adopció. Però ell, si ha passat el temps reglamentari, hi ha una llei, que és que això... Allà. Voleu passar cap al darrere, sisplau? Allà. Jo només volia apuntar una cosa. És una nul·litat d'actuacions, jo entenc. És una nul·litat d'actuacions, perquè aquesta persona va donar amb adopció un nen sense una parentalitat que existia. O va mentir, o sigui, per tant, jo crec que sí, que l'actuació és supercorrecta. Vull dir, és independent de la mediació, però la mediació pot ser un element dissuasori, perquè aquesta persona, la responsabilitat que ha fet al falsejar una documentació que és absolutament responsable i que el menor té que estar aliè en tot això, evidentment, però no cap dubte de que hi ha una parentalitat que jo no sé per què, si no està inscrit, clar, s'hauria de mirar tot el registre, tot això no ho sabem, és una informació que desconeixem, però que hi ha hagut un engany o un error o una malícia per part d'aquesta persona. Si no l'ha reconegut, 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 si no l'